Bé, bona tarda, benvinguts a la seu de Barcelona del Col·legi d'Arquitectes, com diem sempre, la casa dels arquitectes i de l'arquitectura. I avui, com altres vegades, ho és especialment perquè venim aquí a parlar de l'arquitectura i de l'arquitectura que mostrarem no en aquesta casa, sinó que mostrarem a Venècia el mes de juny. Per començar, donar la benvinguda a Àlex Susanna, a Josep Torrent, Jordi Ribas i Guillem Caraví, que són els que ens acompanyen i els que aniran desenvolupant l'acte. Jo només voldria fer un comentari inicial d'agraïment, però perquè m'agradaria que no s'entengués com un agraïment meu ni del col·legi, sinó proposar-vos un agraïment col·lectiu. No és obvi que les administracions públiques posin en valor l'arquitectura. De fet, a casa nostra tampoc ha passat molt sovint i a altres països tampoc és habitual. L'arquitectura, entesa com allò que tots perseguim, com aquell compromís que compartim els que estem, molts d'aquesta sala, i molts que no estan en aquesta sala i que no són arquitectes i que també la comparteixen, no sempre ha tingut un suport explícit per part de les administracions. Hi ha èpoques on hi ha hagut suports implícits, on moltes administracions han fet grans esforços per produir bona arquitectura. Però en aquests moments hi ha un suport explícit de l'arquitectura per part de les administracions. Jo voldria començar per aquí, per posar-ho de manifest tal com es va visualitzar ahir en la roda de premsa. Ahir a la roda de premsa, que es va fer a l'Institut Ramon Llull, hi havia dos consellers, hi havia l'Àlex Susanna i el comissari, però el comissari ja sabem que parlarà coses fantàstiques i a favor de l'arquitectura. El que va ser excepcional és que potser durant 30 minuts els dos consellers, el conseller de Cultura, el conseller de Territori i Sostenibilitat i el president de l'Institut Ramon Llull, es van, diguem-ne que dedicar a explicar el valor de l'arquitectura, el valor de l'arquitectura catalana, com l'arquitectura catalana ha estat creant un valor que és una referència internacional i les ganes i la necessitat d'estar presents a Venècia i a través de Venècia poder-ho difondre. Això crec que és important que ho tinguem present, crec que és important que en siguem conscients, perquè en èpoques difícils és necessari tenir una mirada crítica i és imprescindible saber qui ens ajuda i qui no ens ajuda, però també és important reconèixer amb totes les mancances i sense que cap col·laboració ni cap companyia ens arregli la situació, però sí detectar quins són aquells amics o quins són aquelles institucions que manifesten voluntat d'acompanyar-nos. I això passa per moltes coses, i ara entro de forma específicament amb el Ramon Llull i amb l'Àlex Susanna, per una sèrie d'iniciatives personals, perquè com sempre les accions col·lectives tenen a veure amb, moltes vegades es fonamenten en iniciatives personals. I ara estic recordant fa 3 anys, un estiu, abans de l'estiu de fa 3 anys, un dia a la Pedrera, que estaven parlant ell i Fernando Marzá, i em diuen, Lluís, vine cap aquí. Estem plantejant des del Ramon Llull la possibilitat que ja que tenim presència a la Bienal de Venècia clàssica, la d'art, també hi tinguéssim un pavelló. Allò que en aquell moment, aquell dia abans de l'estiu, era una primera idea, es va anar concretant, hi va haver un primer pavelló i ara estem parlant del segon, i forma part d'aquesta acció col·lectiva. Per tant, aquest reconeixement general a una situació que crec que està millorant, també voldria concretar-lo i precisar-lo, en aquest cas amb l'Institut Ramon Llull i amb Àlex Susanna, perquè són un component d'aquesta acció. I també per acabar aquesta proposta d'agraïment col·lectiu, també voldria que siguéssim conscients i que agraïssim la tasca del que va passar després d'aquesta primera decisió del Llull de dir, va, doncs fem-ho, doncs tirem-ho, perquè recordo que dèiem, fem-ho, però sobretot que ens surti bé, perquè si no serà l'últim. I teníem clar que si anàvem a Venècia i que si per primera vegada a la història Catalunya tenia un pavelló a Venècia, havíem de fer-ho per quedar-nos-hi i perquè fos una cosa estructural i que, per tant, hi havia poc espai pel fracàs. Va triar uns comissaris i aquests comissaris, que avui estan aquí, també són part de l'èxit i són part del que ha fet que avui puguem tornar a explicar que tenim un segon pavelló a Venècia. Per tant, voldria també fer extensiu aquest agraïment i aquest reconeixement als dos comissaris que fa 2 anys van fer-ho prou bé com perquè no hi hagin hagut gaires dubtes, malgrat la crisi econòmica, de
que fer un pavelló a Venècia valia la pena. Tampoc era obvi, també podia haver triomfat o no, podia haver tingut reconeixement o no, el va tenir. Segurament aquesta cadena de situacions concretes, de persones concretes i de decisions concretes són les que estan fent que la situació global estigui orientant-se cap al que tots desitgem, els que estem en aquesta sala, que és valorar més l'arquitectura. Per tant, us voldria proposar aquest agraïment. Avui tocava una altra cosa, toca una altra cosa, però no volia deixar perdre l'oportunitat de tenir l'Axusana i l'Institut Ramon Llull aquí per proposar-vos aquest agraïment. I dit això, passar la paraula ràpidament a el que heu vingut a sentir, que és l'explicació del pavelló, l'explicació del projecte i l'explicació, diguem-ne, la presentació en veu del nou comissari, que està clar que serà segur una peça més en aquesta cadena d'anar assegurant que d'aquí 2 anys puguem tornar-nos a reunir aquí perquè hagis tornat a ser un èxit i per tant no hi hagi hagut dubtes que tornava a tocar i tornem a presentar un altre pavelló a Venècia. Moltes gràcies. Ara té la paraula l'Àlex Susana, que seguirà amb l'acte. Molt bé. Molt bona tarda a tots i moltes gràcies, Lluís, per aquesta introducció, que és veritat que s'havia de fer perquè les coses de vegades sembla que es produeixin amb tota naturalitat i d'acord amb el previst, però en aquells moments, quan fa 3 anys, l'Institut Ramon Llull i el Col·legi Oficial d'Arquitectes de Catalunya van decidir apostar per tirar endavant aquest projecte, doncs tenia molt d'experiment i vam decidir fer-ho com toca, a través d'un concurs, a través d'un jurat independent, però també diria, a favor nostre, que sabíem bastant com ens volíem mostrar a Venècia. I per tant, des d'aquest punt de vista, crec que el marc conceptual del concurs públic que es va obrir i al qual, d'altra banda, hi va haver una gran participació, crec que va ajudar a definir la mena de projecte amb què crèiem que era oportú presentar-nos a Venècia. Davant la temptació, i més comptant amb una nòmina d'arquitectes realment de grandíssim nivell, uns quants dels quals amb molta projecció internacional, davant la temptació de prioritzar alguna d'aquestes trajectòries, tant el col·legi com nosaltres mateixos vam tenir clar que no, és a dir, que en un moment especialment crític com aquell, i essent la primera vegada, valia la pena presentar-nos d'una altra manera. Valia la pena presentar-nos d'una manera que pogués ser percebuda pel sector com el que tu ara mateix deies, és a dir, com un suport dintre de les nostres possibilitats, com una acció que pogués ser realment útil. I ja sabem que hi ha moltes menes d'utilitat. Per a mi, poques coses m'han indicat tan bé que els passos previs s'havien fet correctament, com el fet que els 9 despatxos d'arquitectura involucrats en el projecte de fa 2 anys, en el projecte Bogadors, aquests últims anys han estat, diríem, han pogut tirar endavant, cadascú a la seva manera, han pogut sobreviure, han pogut passar el tràngol d'aquests temps tan durs, doncs en part també gràcies a la seva presència a la Bienal de Venècia. Jo no m'estaré, en aquest cas, de dir que realment la primera participació va ser un gran èxit. Per tant, jo també reitero la felicitació en el tàndem Badia-Arranz, perquè em sembla que vau fer una feina impecable, ben plantejada, arriscada, valenta, prioritzant generacions, diríem, bastant joves, sobretot comparat amb alguns de nosaltres, i la veritat és que sabíem, és a dir, teníem alguna cosa a explicar a la Bienal de Venècia. I això és el que em sembla que en general el visitant i una part de la crítica nacional i estrangera van veure de seguida, que el pavelló de Catalunya sí explicaven coses. Per tant, ara el repte, és a dir, un cop ens vam demostrar a nosaltres mateixos que érem capaços de fer les coses mínimament bé, ara el repte és, jo diria que com a mínim, fer-les tan bé com en aquella ocasió. I em sembla que el projecte que avui us presentem presenta diversos aspectes que fan pensar que les coses també estan ben encarrilades. Crec, com després veureu, sobretot a través de les explicacions d'en Josep Torrents, que també enguany ens presentem a Venècia amb un relat propi, sabent molt bé
què volem explicar i, per tant, convençuts que el missatge que donem és un missatge oportú i pertinent en aquests temps. Recordo que en el marc conceptual de l'última convocatòria parlàvem de prioritzar o de triar un projecte que reflectís el canvi de paradigma que havia tingut lloc en l'arquitectura catalana aquests últims temps, tota vegada que si en algun lloc s'havia viscut a fons aquest canvi de paradigma era justament aquí. Per tant, aquest és un projecte que parteix d'aquesta necessitat de mostrar quina ha estat alguna capacitat de resposta a un context de crisi. El segon punt té a veure amb la plena connexió amb el discurs, diríem, abstracte i genèric del seu comissari general, Rem Koolhaas. Sabeu que el lema de tota la Bienal és Fundamentals. Això remet justament a una necessitat de rellegir la pròpia tradició de l'arquitectura moderna, de percebre'n, de detectar-ne els fonaments i de partir d'aquests fonaments ser capaços de repensar l'arquitectura. Crec que el projecte que després es presenta també està en plena sintonia amb això. El projecte, a més, sabeu que té un altre punt fort, que és posar en valor una figura excèntrica, però una figura, diria, això és l'opinió d'algú que no és del vostre sector, però diria que encara molt menys coneguda del que hauria de ser a nivell internacional, com la de Jujol. El projecte que avui presentem té com a epicentre, té com a desencadenant una obra molt concreta de Jujol. Però, si ens quedéssim amb Jujol, no estaríem acomplint els objectius primers, que és els de ser útils al sector i, per tant, a tots vosaltres, a la professió en general. I, per tant, la gràcia és que aquest relat, aquest discurs, es materialitza, s'exemplifica a través d'una sèrie d'obres. La Bienal d'enguany també opta per prioritzar les obres, per entendre'ns, abans que no els seus autors. Per tant, per parlar d'arquitectura, abans que no parlar d'arquitectes. I en aquest sentit, són 16, comptant-hi, per una banda, el Mas Bofarull i per l'altra, fins i tot, una altra baula d'aquesta cadena, són 16 els projectes que s'hi presenten. 2 d'històrics i 14 de plenament contemporanis. Què vol dir això? Vol dir que aquesta mirada cap al passat el que permet és rastrejar una manera de concebre l'arquitectura. En Josep Torrents insisteix que no és cap moviment ni tendència, sinó una afinitat a l'hora de concebre l'arquitectura que s'exemplifica a través d'una sèrie d'obres molt diferents entre elles, pertanyents a arquitectes també de generacions molt diferents, però en qualsevol cas, a l'empara d'aquest relat, el que és evident és que es presenta una tria d'obres contemporànies d'un enorme interès. I és aquí on, evidentment, agraïm des de l'Institut Ramon Llull tota la implicació, no cal dir-ho, de l'equip de comissaris, són 3, després tenim en Guillem Caraví i en Jordi Ribas, que també ens explicaran la seva part, en Josep Torrents, i després, com que no puc tampoc agrair al senyor Jujol ni a Barba Corsini, agraeixo els 14 equips d'arquitectes autors de les obres que es presenten. I per últim, dir-vos que l'acte que avui fem té per nosaltres molta importància, perquè és l'acte en què el projecte és explicat amb molt més detall i entrant molt més a fons de cadascun dels projectes que l'integren que no en una simple roda de premsa on forçosament es disposa de poc temps. Per tant, després el que proposem és, d'una banda, donar també la paraula als propis arquitectes i després que hi hagi un mínim diàleg o debat. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Estem aquí per presentar el projecte d'Arquitectures Empeltades, que és la segona presència catalana a la Bienal de Venècia. Aquest any és la 14a edició. I abans de començar vull fer esment o vull posar una mica d'intensitat en el fet que
El que presentem és un projecte molt col·lectiu, un projecte en el que s'han involucrat moltíssimes persones, arquitectes i no, institucions i persones privades, i que la implicació de tantíssima gent que ens han ajudat, que ens han obert les portes, que ens han donat totes les facilitats, han permès que el que presentem avui sigui una proposta molt polièdrica, amb molts punts de vista en la manera d'aproximar-se, i que per tant el resultat que veieu aquí és el resultat de moltíssimes mans, de moltíssimes veus, de moltíssimes mirades. No em vull deixar ningú, però estem parlant d'ajuntaments, estem parlant de les propietàries de la Casa Bofarull, estem parlant del senyor Jujol mateix, estem parlant de tots els estudis d'arquitectura que han participat amb una intensitat per mi molt ben valorada, estem parlant evidentment de les institucions, però també estem parlant de gent privada, particular, que ens han ajudat a posar la càmera a casa seva, que ens han obert les portes per deixar-nos a l'internet, i que per tant totes aquestes petites coses fan un tot, que el tot que veiem no seria possible sense l'aportació, cadascú amb les seves limitacions, amb les seves mesures, però que sense aquestes aportacions la proposta que us presentem aquí no seria possible. Per tant, abans de començar, és una mica constatar aquesta realitat. És un projecte molt col·lectiu, en què hi ha moltes veus i moltes mirades, i que això esperem que a Venècia, quan l'exposició estigui muntada, avui mirem de transmetre, però a Venècia es veurà encara molt més aquest element tan divers. Aleshores, Arquitectures Empeltades parteix d'un concepte botànic, que és la idea de l'empelt. L'empelt en arbres fruiters, l'empelt sobretot en els ceps. L'empelt és un procés que consisteix en inserir una part d'un arbre en una branca o tronc d'un altre arbre de manera que s'estableixi entre ambdós una unió permanent, tant com fa el viticultor que empelta el peu del cep arrelat a la terra amb l'esqueix de la varietat de raïm desitjada i on la unió correcta entre peu i esqueix se'n deriva la posterior qualitat del raïm i l'excel·lència del vi resultant. Per tant, aquest concepte botànic, que és l'empeltar, és el que ens portarà una mica a definir tot el concepte del que és el pavelló de Venècia. Penseu-vos que, com bé esmentat a l'Àlex, aquest any el comissari general és el Ren Koolhaas. Ren Koolhaas parteix de la idea que el model actual, el model que hem viscut els darrers anys, és un model esgotat, un model en què les grans construccions, les construccions icòniques, les construccions franquiciades, aquells edificis que veiem repetits en totes les ciutats, aquestes construccions representen un model totalment esgotat i que per tant proposa a tots els pavellons participants a Venècia que es faci una reflexió sobre l'arquitectura més arrelada en el territori, aquella arquitectura que neix del lloc, que neix de les condicions del clima, de les condicions culturals, de les condicions socials. I per això ens invita a fer una reflexió que busca la mirada en els darrers 100 anys d'arquitectura produïda en cada lloc, en cada territori. Catalunya és un territori amb una rica tradició arquitectònica, tenim un segle XX magnífic, un segle XX amb molt bons exemples i per tant podríem començar per moltes bandes. El punt de partida, però, el vaig a buscar en un arquitecte singular, un arquitecte en certa mesura desconegut en el sentit que està molt poc estudiat, no existeix una monografia en què hi hagi tota la seva obra raonada, classificada, ordenada, vull dir, no existeix, i aquest és en Josep Maria Jujol. Com que el Ren Koolhaas ens proposa la mirada sobre l'arquitectura, no tant sobre els arquitectes, de Jujol en parlarem a través d'una de les seves obres més conegudes i les que per mi personalment em genera més interès a l'hora d'analitzar-la, que és la Casa Bofarull. La Casa Bofarull situada al Camp de Tarragona, situada als Pallaresos, i que és un model de projecte que ens serveix per poder explicar molt bé el concepte d'empeltar. Perquè la intervenció que fa Jujol, que dura 20 anys, Jujol reforma la casa, no la fa nova, o sigui, és una masia que existia, és una sèrie d'actuacions, una sèrie d'actituds, una sèrie d'atensar-se a l'arquitectura que és molt interessant perquè no es queda tan sols en la restauració, no es queda per dir-ho d'una manera, netejar-la, assegurar-la, fer-la més contemporània. En definitiva, Jujol la van a buscar per arreglar la teulada només, sinó que Jujol amb la casa hi estableix un joc, un diàleg, una barreja que fa que aquell edifici s'enriqueixi.
El que és la casa de Jujol, que és la casa Bofarull, us explicarà una mica en Guillem. Aniré introduint diverses veus perquè d'aquesta manera aquesta idea polièdrica que tenim de la proposta es vegi més evident. En Guillem us explicarà tal com afrontem Jujol de cara a l'exposició. Us explicarà tant la casa com la manera en què la representem a Venècia. D'acord? Bona tarda a tothom. Hi ha dues coses que a mi m'agradaria assenyalar de la Casa Bofarull o d'en Josep Maria Jujol en general, i és que és un arquitecte, i si em permeteu el joc de paraules, fins i tot una mica hippie, però que construeix amb amor i amb humor. És a dir, construeix amb amor, construeix amb afecte, té cura per tot tipus de detall, té cura per les empunyadures de les portes, té cura pel banc que ens visita a Casa Bofarull, que ens permet seure a les persones, als homes i a les senyores grans, però també a aquells petits, fent un petit decalatge en la seva alçada, que introdueix tot un món rural dins la casa, que té cura de tots i cadascun dels detalls, però també té cura del territori. És a dir, quan fa la façana, qui realment està mirant aquella façana són les vinyes, les pròpies vinyes, són les que acaben mirant la façana de Casa Bofarull. Però també està fet amb humor en un sentit d'alegria, de joia, de celebració. És una arquitectura que s'alça, que aixeca la torre de l'escala i que s'acaba saludant amb l'altra torre que hi ha als Pallaresos, que és el campanari de l'església. És a dir, són tota una sèrie de jocs que jo crec que d'alguna forma ens expliquen o ens fan saber quines són aquestes actituds que hem compartit amb les arquitectures empaltades i que jo crec que són tan necessàries, aquesta arquitectura d'efecte d'aquell material que està a l'abast de tothom, però que tampoc no tothom sap fer servir. Aquest efecte, aquest amor, en definitiva, i aquest humor. I després hi ha un altre... Aquí, per exemple, veiem aquesta imatge de la façana que reforma Josep Maria Jujol. I també dins d'aquest col·lectiu, dins d'aquest grup de gent, de persones que ha fet possible tot aquest projecte, jo crec que també és de rigor que mostrem una imatge de les senyores Bofarull, que ara els diaris en van plens, però encara no les hem ensenyades, no les hem mostrades. Aquestes dues senyores són les persones que fan l'encàrrec al Josep Maria Jujol, però que d'alguna forma són els que permeten que tiri endavant un projecte que dura aproximadament 20 anys. 20 anys que sabem a través de la documentació que tenim datada, però que segurament es va allargar alguns anys més. Dic que és important perquè són dues senyores que cap al 1904-1905 es queden soles a casa seva, al mas. És un mas que produeix vi, que produeix vinagre, que produeix vi dolç, vi blanc, vi negre, que té magatzem de garrofes, de garrofers, és a dir, que fa servir tota una sèrie de producció que d'alguna forma dona vida a aquella casa. Aquestes senyores són 6 germans en total, elles són les dues petites, es quedaran orfes a partir de 1896, es quedaran sense germans a partir del 1905-1906 i a partir d'aquí tiraran endavant tot el treball de la casa. Evidentment, en un procés tan llarg, segurament, si hi hagués hagut algun desentès, ràpidament s'hagués aturat. I és un procés que, en canvi, dura 20 anys. Quan les senyores Bofarull demanen al Josep Maria Jujol que els hi arregli unes bigues que estan a punt d'esfondrar-se a la part del darrere de la casa, en Josep Maria Jujol ja els hi fa la proposta de la torre i de façana. Evidentment, en un procés tan llarg, si no hi hagués hagut aquesta concomitància, aquesta afinitat entre arquitecte i clientes, segurament no hagués dut a terme tota la sèrie de transformacions que d'alguna forma van donar pas a tota la reforma de la Casa Bofarull. Per tant, jo crec que era important d'alguna forma mostrar la cara d'aquestes senyores que al cap i a la fi tenen molt bona part de joc dins d'aquesta arquitectura del Josep Maria Jujol, en el cas del mas de la reforma de Casa Bofarull. Aquest és un plànol que va publicar el Carlos Flores. És un plànol que posava de manifest la situació de cada una de les obres de Josep Maria Jujol i que posa de manifest una característica. Aquesta característica que d'alguna forma aglutina
a partir de 2 territoris, de Barcelona i de Tarragona, tota una sèrie d'obres que es poden anar a visitar pràcticament quan fem la mirada cap a Casa Bofarull. Ràpidament ens podem anar cap a Vistabella, podem anar a Montferri, és a dir, que eren obres que estaven d'alguna forma gravitant i per tant contagiant-se de certs elements característics que es poden anar repetint i que es poden anar definint i que d'alguna forma s'identifiquen en cadascuna d'aquestes obres. Aquesta idea de constel·lació ens porta a la segona part de la mostra. Primer us ensenyo les obres que gravitaran al costat de la Reforma Bofarull i que són tot aquest conjunt d'edificis que en Josep Maria Jujol du a terme tant a Tarragona com a Barcelona. La font d'aquestes fotografies són una sèrie d'imatges que van fer en concret el José Antonio Martínez La Peña, soci d'Elias Torres, que ens va cedir i que d'alguna forma són importants per nosaltres perquè manifesten el primer moment o els primers moments en els quals l'arquitectura de Jujol es comença a treballar i es comença a estudiar a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. Són unes fotos que responen aproximadament als mitjans finals dels anys 70 i que són les imatges que després faran servir en aquests viatges que van començar o que van iniciar el Martínez La Peña, l'Elias Torres, també el Llinàs, crec que també l'Usandizaga, i que faran d'alguna forma el primer arxiu a partir del qual començaran a explicar una altra modernitat, una modernitat que no responia en aquella modernitat convencional, en aquella modernitat canònica, sinó que era una altra via d'escapada que tenia l'arquitectura de principis de segle amb els edificis del Josep Maria Jujol. Aquestes imatges les tractem de mostrar sempre amb una visió el més general possible per immediatament poder mostrar el detall que d'alguna forma ens parla d'aquesta idea que el Pere Jaume sempre ens explicava sobre el fragment i el tot, que es pot entendre cadascuna de les peces, però sempre d'alguna forma que estan corresponent a elements dels quals formen part d'un tot o d'un conjunt que és l'obra de l'arquitecte Josep Maria Jujol. Una obra que també d'alguna forma es va repetint a través d'una sèrie de característiques. Les pedres de Casa Bofarull les trobem a Vistabella, també les trobem a Barcelona, a la Torre Caral. El banc de la Casa Ximenis a Tarragona també el trobem, el banc festejador també el trobarem després a la Casa Bofarull. És a dir, tota una sèrie de decisions que van corrents, que es van transmetent a cadascuna de les obres que anem veient i que estan disperses, disseminades, tant pel Camp de Tarragona com per Barcelona. La part que mostrem de la Casa Bofarull bàsicament és la que veieu darrere nostra. És a dir, hi ha un conjunt de 105 plànols que estan conservats, custodiats a l'arxiu Jujol dels Pallaresos i dels quals hem reproduït, hem fet el facsímil de 32 plànols. 20 d'ells són dibuixos en els quals es va mostrant tota una sèrie d'elements que tenen a veure amb la reforma, des de la façana fins a dibuixos dels ocells, fins a detalls tan importants com eren, per exemple, la presència de l'heràldica en la Casa de Bofarull, d'aquest escut que d'alguna forma s'anirà repetint en determinats punts de la casa. També la reforma dels safaretjos, el mur dels safaretjos, és a dir, tota una sèrie d'elements que d'alguna forma ens estan explicant tota aquesta constel·lació de decisions i d'elements que durant 20 anys Josep Maria Jujol du a terme a la casa del Mas Bofarull. Aquestes imatges es complementen amb aquests altres plànols també reproduïts d'una manera absolutament fidedigna, amb un paper pràcticament el mateix que havia fet servir en Josep Maria Jujol i que tenen a veure amb la documentació original, amb els documents oficials que Josep Maria Jujol lliura a les germans Bofarull al setembre de 1914. Són una sèrie de plànols que de fet són els que mostren la reforma més oficial, és a dir, el que fa referència a la façana del darrere, la façana de la galeria, juntament amb la Torre de l'Escala. Són uns dibuixos que segurament no tenen aquesta vivacitat que tenien els anteriors dibuixos, però en els quals també es comencen a veure tots i cadascun dels detalls d'aquests invariants que fa servir en Josep Maria Jujol dins la seva manera de presentar també la seva arquitectura. Pensem, per exemple, en els dos dibuixos que tenim de portada, en el qual apareix ja una idea d'irregularitat, d'aquella
d'aquella característica que fa pensar en que tot és singular, tot és irrepetible i per tant, d'alguna forma, tot i cadascun dels elements que fa servir Josep Maria Jujol a Casa Bofarull tenen entitat pròpia. Pensem que al marge d'aquelles finestres, per exemple, que formen sèrie, tot i que cadascuna de les finestres acaben sent diferents. Alguna cosa similar ocorreix quan veiem, per exemple, les portades que fan referència al dossier de l'estat en el qual es troba la casa en Josep Maria Jujol o de l'estat de reforma, amb el segon dibuix, en el qual s'està definint el mateix tipus de portada, però en el qual hi ha matisos que fan pensar en aquesta variabilitat, en aquesta irregularitat. L'escut canvia de forma, canvia de definició, les peces que agafen el conjunt de plànols, el conjunt de plecs, també són diferents i estan fetes igualment en el mateix moment, vull dir que estan fetes per presentar-se just de forma al mateix moment. Doncs tota aquesta constel·lació d'obra, de dibuixos, de plànols, em feia pensar que realment intentar mostrar-los d'una manera cronològica també feia perdre part d'aquest sentit de la diversitat d'un conjunt. Aquest conjunt de plànols al final acaba sent o s'acaba mostrant d'una manera ordenada a partir d'uns criteris que tenen a veure més amb el cromatisme, amb el color, amb les dimensions. Penseu que tots i cadascun dels plànols els presentem a escala 1, és a dir, a escala original, i que d'alguna forma l'únic punt que d'alguna manera havia de tenir aquest ordre podia ser el carrer inferior, que és el que està mostrant aquesta successió de plànols oficials, però en els quals immediatament després apareixien tot aquest conjunt de plànols heterogenis, diversos, diferents, que feien en realitat que s'entenguessin des del propi conjunt. D'altra banda, hi havia aquesta idea també que Jujol d'alguna forma ens mostra en cadascun dels seus edificis, que és aquesta idea de transformar el lloc, de transformar l'espai en el qual està intervenint. Alguna cosa d'això, algun ressò d'això hi ha en la posició que agafarà el tríptic, aquest element que mostrarà cadascun dels plànols i dels dibuixos en format vertical i que apareix al final de la nau, una nau de pescadors, una nau que durant l'hivern és una nau de reparació de barques i que d'alguna forma durant el temps de la Bienal, durant els 6 mesos que dura la Bienal d'Arquitectura, apareixerà com un element que surt al fons i que d'alguna forma acaba com transformant aquest espai en una altra cosa. Finalment, el que veiem serà una cosa similar a aquesta, és a dir, tot un conjunt d'elements agrupats per formes, per colors, per dimensions, però que d'alguna forma ens estan donant l'aire, ens estan donant l'esperit de com treballava el Josep Maria Jujol. De fet, dels 100 plànols que tenim custodiats a l'Arxiu Jujol, només uns 40 estan datats, la majoria no tenen data, no estan signats. Per tant, és aquesta, diguem-ne, incapacitat de poder establir una narració cronològica, però que a la vegada ens dona com aquesta nova manera d'entendre la reforma de Casa Bofarull d'una altra manera de fer, d'una manera de fer ininterrompuda, però sincopada, és a dir, sense una continuïtat excessivament lineal, però que en canvi s'acaba entenent per cadascuna de les peces que mostrem. I per últim, en el punt intermig, apareix una fotografia que segurament és de les menys conegudes de la Casa Bofarull, tothom recorda més o menys l'àngel a sobre de la torre mirador que corona tota la casa, potser també l'accés, però aquesta fotografia segurament el que fa és parlar-nos d'aquesta afecció que tenia Jujol pel territori. És a dir, a Casa Bofarull ja no és només una peça artificial que es col·loca en el territori, sinó que és una peça que mira a través del territori. De fet, si obrim totes les portes de Casa Bofarull, si obrim la porta d'accés, si obrim la porta intermitja de la sala i si obrim la porta que dona pas al jardí, el que acabem veient són les vinyes, és a dir, aquella part que forma part intrínseca del territori en el qual està inserida el mas o la Casa Bofarull. No som gaire amics de renders, aleshores el que hem fet és un muntatge a través d'una maqueta. Bàsicament el que es veurà no és una imatge definitiva, però el que veurem a la mostra, acompanyada evidentment dels 16 projectes que protagonitzen aquesta mostra d'arquitectura, serà una peça com la que esteu veient ara en pantalla. Gràcies. Jujol és punt de partida per repassar 100 anys d'arquitectura catalana, com us hem explicat, i ens interessa molt en el concepte d'arquitectures empeltades
repassar l'arquitectura des de cada edifici explicat des de si mateix. Els 16 edificis que hem escollit finalment, n'hi ha 4 que formen el que en diem les guies, són els 4 projectes que són els generatius de tot el projecte i que ens permeten explicar molt bé aquesta idea d'Ampel. Els intentem explicar tots des de 2 punts de vista. Un punt de vista és el procés. El procés vol dir una mica el que ha explicat el Guillem, que és que cada arquitectura s'entén des de si mateix i cada arquitecte al moment de projecta des de la seva actitud, des de la seva manera de fer. Per tant, el que no volem posar en comú són maneres de treballar, perquè són totalment diferents les unes de les altres. El que volem posar en comú és una actitud, l'actitud de quan l'arquitecte arriba en el lloc, quan l'arquitecte es troba amb la preexistència, en diem que són físiques o no, perquè hi ha casos que són edificis existents, en altres casos no són edificis existents, en altres casos són absències, i com els arquitectes es relacionen amb aquestes preexistències. Per tant, el que hem demanat en els projectes o en els arquitectes, els estudis d'arquitectura, és que ens intentessin explicar d'una manera el més gràfica possible com ha sigut aquest procés d'aproximació, com ha sigut el procés que han fet servir, el camí que han continuat per poder projectar cadascun dels edificis que presentem. Per tant, el que mostrarem precisament a Venècia és aquesta fase de procés. Mostrarem les fotos, mostrarem maquetes, mostrarem plànols de treball, mostrarem esbossos, però d'una manera molt particular, que és la que hem encomanat a cadascun dels arquitectes, que és que cadascú ens expliqui com s'ha enfrontat en aquell projecte. Aleshores, partim de la Casa Bofarull, Bofarull és Jujol, Jujol fa 100 anys, repassem el segle, aquesta idea d'arquitectures empaltades la trobem quan Jujol, diríem, deix de treballar, arriben moviments com el noucentisme, com el moviment modern, tot el que és la postguerra espanyola, tot el que són els moviments dels anys 50-60 a Barcelona, i per tant aquesta actitud de l'arquitectura empaltada la trobem en molt pocs escassos exemples. La trobem, per exemple, en els edificis de la Pedrera, en els apartaments que fa la Pedrera Barbara Corsini. Però és molt interessant percebre que a partir dels anys 80 hi ha una nova generació d'arquitectes que comencen a treballar, sobretot amb ajuntaments democràtics, amb les noves institucions democràtiques, que comencen a presentar un tipus d'arquitectura que, a exemples molt concrets, podríem dir que serien aquests exemples d'arquitectures empaltades. Per tant, el que presentem al pavelló, hi ha una petita... El que presentem al pavelló són els panells on ensenyem cadascun dels projectes seleccionats, més els 4 projectes guies que tenen un tractament diferent perquè també ensenyem el que en diem la part del procés. Llavors el pavelló, que com bé ha explicat el Guillem, és com una nau que té alguna d'església, col·loquem al fons de tot el que és en Jujol, col·loquem les taules pertanyents a aquests projectes guies i acompanyant amb el concepte de constel·lació els altres projectes que serveixen per explicar l'idea d'arquitectures empaltades. Aleshores, la manera d'explicar de cada arquitecte, us portem 2 exemples perquè la manera d'explicar aquest procés d'empaltar, cada estudi l'ha explicat a la seva manera. I us posem aquí 2 exemples que veieu perquè són elements que s'han produït, són gairebé peces úniques i per tant tenen la singularitat que fins que no les veiem a Venècia no les veurem acabades. En aquest cas, per exemple, és el panell, és una maqueta del panell, és una petita maqueta del que presenten Flores i Prats del Palau Aguilar de Palma, a Mallorca, que reprodueixen a l'armari de les maquetes, o sigui, ells treballen molt amb maquetes i acaben reproduint l'armari de les maquetes en el seu panell, o per exemple l'exemple de Can Framis, d'en Jordi Badia, en què en un collage de fotos explica molt bé la implantació de l'edifici en el barri i com aquesta implantació d'anada i de tornada ha influenciat molt en la proposta final. Per tant, com podeu veure, el resultat final que veurem a Venècia serà com un collage de collages, perquè cada arquitecte presentarà la seva obra des del seu punt de vista i la suma de totes les obres permetran entendre aquesta idea d'aquesta arquitectura que hem batejat com a empaltada. Llavors, seguint amb la llista, Barba Corsini és una baula que trobem a mig camí. Barba Corsini és un arquitecte format a la postguerra, als anys 40. Curiosament té en Jujol com a professor de dibuix i en les seves memòries Barba Corsini se n'en recorda molt de Jujol, professor de dibuix.
però Bàrbara Corsini té una educació molt diferent del projecte que li encarreguen, que és l'adequació de les golfes o safaretjos de la Pedrera per convertir-ho en diversos apartaments per poder-los llogar. Aleshores, Bàrbara Corsini ha de fer un procés molt interessant, que és un procés de despullar-se de tota aquella formació que rep com a arquitecte i entendre el lloc on es col·loca. Per tant, estableix aquest diàleg amb Gaudí, amb els espais que Gaudí genera a les golfes, un espai que teòricament no és un espai públic de l'edifici, sinó és un espai, diríem, secundari, i en aquest procés Bàrbara Corsini és interessant resseguir molt el projecte que va elaborant, veient com aquest procés d'entendre el lloc, de fer-se el seu, de situar-s'hi, genera uns projectes magnífics. Malauradament, el projecte de Bàrbara Corsini ja no existeix. Aleshores, aprofitarem que alguns dels arquitectes presents a Venècia estan aquí, els anirem demanant que ens expliquin quina és l'aproximació que fan per poder explicar cadascun dels seus projectes. Per tant, ara li tocarà a l'Elias, que està assegut aquí a primera fila, l'Elias Torres, si teniu un micro, sisplau. En el cas de l'Elias Torres i el José Antonio Martínez de la Peña, expliquem el projecte de l'església de l'Hospitalet d'Eivissa, en el qual ells van intervenir l'any 82-84. Ai, perdó, és veritat, perdó, ostres, perdó. Per això t'he dit el del Namadans que... Sí, m'ho vas explicar. Sí, perdoneu, és que ha sigut un lapsus. Sí, vas fer la finestra rodona del... Sí. Ostres, perdó, quina vergonya. Sí. És que anava mirant amb tu. Sí, però no... Està aquí el... És que abans t'he comentat el tema d'algú del teu despatx i em deies, no, n'hi ha ningú del despatx. Perdó, ha sigut un lapsus. El projecte d'Eivissa, de l'Elias Torres de Martínez la Peña, és una petita capella que està al del Vila i ara em posaré vermell molta estona, ho sento. El projecte de l'església d'Elias Torres i del Martínez la Peña és una esglésieta que hi ha del Vila a Eivissa, i que el projecte consisteix en tots uns elements que la transformen, la restauren com a sala d'exposicions. El panell que hem presentat és un panell en què fa molt d'èmfasi en aquest procés de transformació, en què hi ha molts dibuixos dels molts dels elements, a lo millor algun és teu, no? El de la finestra no és... Tot és de l'Elias, vale. El projecte que mostrem és... L'Elias ha posat molt d'èmfasi en els dibuixos, que són magnífics, que ensenyen com el procés d'elaboració de tota aquesta reforma d'aquesta esglésieta que està a Eivissa. Aquest projecte, tal com el veieu, ja no és així, perquè actualment és una església ortodoxa romanesa i, per tant, tots aquests elements que veieu han desaparegut. També parla de la cosa efímera de moltes arquitectures. Bàrbara Corsini, els apartaments de la Pedrera ja no existeixen, el projecte de l'Elias ha estat totalment transformat i les fotos que en tinc, que m'ha enviat el propi Elias, va ser un iconostaci amb tot d'imatges penjades i amb els elements aquests que veiem pintats tots de blanc, per tant totalment anul·lats. Però és interessant, com abans ho explicava el Guillem, que el José Antonio Martínez la Peña, l'Elias Torres, el Pep Llinàs i d'altres arquitectes són els primers que comencen a revisitar l'obra de Jujol i precisament les fotos que fem servir dels edificis de Jujol són les del Martínez la Peña dels anys 80. I per tant aquesta idea de continuïtat, aquesta idea de fils conductors, de guies que ens porten al llarg del segle, penso que és fàcil d'anar-les veient en detalls com aquest. El següent projecte és un projecte de la Carme Pinós i de l'Enric Miralles, és la reforma de la Llauna. Aquest és un dels edificis guia. És guia perquè els portem estudiant, els portem treballant des de fa 8 mesos, també perquè en el procés els ensenyem d'una manera molt particular a través d'unes càmeres que després ho explicarà el Jordi, que hem instal·lat, i a través de les accions. I aquest és un projecte que, al igual que l'església de l'Hospitalet i al igual que projectes d'en Garcés a principis dels 80, s'inicien en aquest procés en què apareixen tota una sèrie d'arquitectes que presenten obres que les podríem ajuntar o classificar en aquesta idea d'arquitectures empaltades. L'obra de la Llauna és un projecte molt interessant perquè és una escola, un institut, que encarrega l'Ajuntament de Badalona, perquè Badalona és una ciutat que ha crescut molt, no té espais públics, no té espais per serveis i aleshores aprofita les velles fàbriques que hi ha al front marítim
per poder aprofitar-les i fer-hi equipaments. En aquest cas, l'Ajuntament de Badalona encarrega uns joveníssims, Carme Pinós i Enric Miralles, a fer aquest projecte que gairebé 30 anys després es conserva perfectament. L'hem visitat diverses vegades i l'estat de conservació i l'estat de visita, per dir-ho d'una manera, és a tots els detalls de l'il·luminació, de les classes, de mobiliari, d'escales, de tot es conserven magníficament bé. I que en aquesta idea d'edifici guia ensenyarem també d'una manera a través de fotos, a través d'imatges, a través de les accions. El següent projecte que portem és un edifici, ja que saltem a principis de l'any 2000, és la caldereria petita, el bategen com a caldereria petita, que és una casa entre mitgeres a Gelida, i que si un cas la Pilar Calderón, que sí que és ella, no m'equivoco, ens explicarà una mica el procés que estan fent per poder-lo ensenyar a Venècia. És molt important la idea del procés perquè a Venècia ens interessa molt ensenyar com treballen els estudis d'arquitectura, com s'aproximen, quins són els seus mecanismes, quines eines fan servir. És interessant com molts treballen la maqueta, com el cas de l'Eva Prats i del Ricardo Flores. Hi ha molts que treballen el dibuix, com el cas del Toni Gironès. Hi ha d'altres que fan sistemes mixtes, hi ha gent que treballa molt la maqueta, hi ha gent que treballa molt la reflexió. I crec que una de les coses molt boniques que es veuran a Venècia és veure aquesta varietat de maneres de treballar i d'aproximar-se. Per tant, deixo parlar a la Pilar. Hola, bona tarda. La veritat és que no m'esperava haver-ho d'explicar. És la primera vegada més que ho explico, aviam si tinc un feedback. Doncs nosaltres la veritat és que sempre diem que ens inspiren molt les paraules, no? Ens ajuden a pensar. De vegades no som tant de fer 10.000 dibuixos i maquetes, que també en fem, però sí que hi ha una cosa de tenir el diccionari allà posat i anar buscant què és sobreposar, superposar, exactament el que busquem, ho trobem moltes vegades investigant, entenent què busquem. Llavors en aquest projecte en concret el que hem volgut fer és una mica una etimologia de l'espai, com una recerca de les paraules que han anat apareixent al llarg del procés creatiu i que ens han ajudat a afinar i a buscar una mica el que pensàvem que havia de ser definitivament la intervenció. Llavors la nostra proposta pel panell és un núvol de paraules, llavors que el que pretén està presentat d'una manera, unes estan més, ara no em surt en català, em surt en anglès, com més esborrades, és a dir, una mica explica el pas del temps, com aquesta etimologia de l'espai, en què ja hi havia unes paraules, nosaltres arribem, n'interpretem unes altres i finalment n'escrivim unes altres. Llavors és una mica una lectura intuïtiva, diguem, a través d'aquestes paraules. Molt bé, molt bé. El següent projecte és del Jordi Badia i és el Museu de Can Framis, museu situat en una antiga fàbrica, la fàbrica més antiga del Poble Nou, o si més no existia abans que Cerdà tracés la seva malla, i Can Framis és un exemple, si més no, cada vegada que he parlat amb en Jordi Badia és molt interessant el concepte de ruïna, de preexistència, que possiblement pels arquitectes no tenen valor, però en canvi per la gent del barri en té molt. Per tant, Jordi ens pot explicar una mica la seva manera d'aproximar-se en aquest projecte i de com l'han intentat explicar o l'expliquen en el seu panell. Bueno, a veure, jo no cal que expliqui Can Framis perquè em sembla que tots el coneixem i el tenim a prop. En tot cas, potser pot ser interessant la reflexió de com explicar l'arquitectura en un context d'una fira com és la Bienal, i com es pot explicar l'arquitectura, una cosa que és preceptiva i que tu has de trepitjar i que tu has de veure i que mai es pot explicar suficientment amb imatges, mai acabes de transmetre exactament el que és. Nosaltres, resseguint aquesta idea de com podíem explicar un projecte d'arquitectura a la Bienal, vam pensar que més que ens dirigíem a un públic que no coneixia absolutament res de cap d'aquestes obres, i en particular del museu, i que calia potser donar-los una imatge que molt ràpidament, amb una mirada, se'n poguessin fer càrrec. Volíem, a més, ser fidels a l'esperit de l'exposició. L'esperit de l'exposició, potser, tal com l'enteníem nosaltres, aquest concepte d'arquitectura empeltada, que significa una certa manera de treballar, que a mi sempre m'ha interessat molt sobre l'existent, amb un concepte molt ampli, on lo nou i lo vell es fusiona, i acaba sent una sola cosa. És a dir,
quan tu has acabat de treballar amb aquesta peça, és molt difícil extreure quina és la capa contemporània de la capa existent, no? Que és el que li passa també a la Casa Bofarull, on és molt difícil arrencar o separar la part del Jujol de la part que existia abans, no? Aquest projecte sempre hem pensat que parlava d'això, parlava de fusionar coses, no? Fusionàvem el jardí amb el propi edifici, fusionàvem la ciutat amb l'espai públic i amb el propi museu, no? Fusionàvem també la textura del formigó amb les textures de la pedra i del totxo, d'alguna manera fusionàvem el que era interior i el que és exterior, perquè una part important del projecte són aquests patis, i per tant vam decidir com explicar tot això d'una forma gràfica, intentant construir un retaule pràcticament renaixentista, un retaule on s'expliqués que el projecte ho és tota la vegada, és a dir, són l'edifici existent que existia al principi quan vam arribar, els croquis que vam fer amb les primeres idees, però també l'edifici també és el moment actual, també és el moment amb què vam acabar, és el jardí també, és el senyor Vilacases, són les notícies que han sortit al diari, tot plegat, tot això és realment el Museu de Can Framis. El Museu de Can Framis ja no és una sola cosa, ja no és només el procés en el que nosaltres el vam idear, sinó que són moltes coses més. I allà hem intentat posar tota aquesta informació de forma inclús desendreçada, sense una jerarquia clara, i col·locant dibuixos, maquetes, el projecte executiu tècnic, amb una mena de desplegable que pots anar aixecant, les fotografies que va venir un dia i ens va fer el Fernando Guerra també, perquè formen part també de la història de l'edifici i jo crec que ja han quedat íntimament lligades a com l'estem mirant, a com l'estem percebent. I tot plegat per donar una mirada que pot ser immediata i pot durar senzillament 30 segons i algú pot donar-se la idea del que és aquest projecte, però també pot ser mesurada, tranquil·la i donant-li més temps. El següent projecte és un dels altres projectes guies, que és el Teatre La Lira dels RCR Arquitectes i en Joan Puig Corbé. El seu plantejament parla de l'absència i de la presència, perquè aquí estem parlant d'un teatre que ja no existeix, parlem d'una absència, d'un edifici molt important per la ciutat de Ripoll, que desapareix, que és enderrocat, i per tant aquesta plaça coberta, aquesta plaça que es fa perquè els actes de Ripoll tinguin un lloc on aixoplugar-se, parla d'aquesta absència. O sigui, el que acaba sent la proposta és gairebé la caixa escènica del teatre embolcallant el buit del teatre inexistent. I la seva manera de presentar és gairebé una petita reproducció d'una de les cantonades del teatre, juntament amb maquetes i sobretot amb tota una sèrie de dibuixos molt interessants, són aquarel·les de la fase projectual que dormien en un magatzem perdut amb el seu antic estudi i un cop recuperades i totes posades senceres s'entén molt bé l'exercici que fan ells a l'hora d'aproximar-se al projecte. El següent projecte és l'apartament Juan dels Bora Arquitectura, del Pere Buil, que està assegut al costat del Toni Gironès i del David Closes. És un petit apartament del carrer Gran de Gràcia. Amb això també posem en èmfasi un tema molt important, que és que els projectes que hem seleccionat ens ha interessat molt que reflectissin que aquesta manera de fer, aquesta actitud que en diem arquitectures empeltades, permeten treballar edificis de totes les escales, que no ens tanquem en una sola escala, sinó que aquest possiblement és l'edifici més petit de tots que portem, un apartament. Després veurem un parc metropolità de moltíssimes hectàrees i entremig ens trobem amb multitud de projectes de molts diversos escales, tipologies, formes. Per tant, podríem dir que l'actitud, la manera de fer és adaptable a molts tipus d'arquitectura. Per tant, el Pere ens pot explicar una mica el projecte, com l'heu presentat o com el voleu explicar de cara a Venècia. Com que el que ens demanàveu era molt parlar del procés, nosaltres en aquest cas ha sigut un procés que va ser bastant especial també per nosaltres i bastant diferent d'altres ocasions. Hem intentat explicar-ho de la manera més lineal possible a partir de l'obra, que va ser com el més important, perquè
perquè en realitat aquest projecte a l'obra hi va haver molt de descobriment i ens va fer estar projectant sobretot en el moment de l'obra. Té com dues parts, que és com el descobriment i quasi l'arqueologia sobre el que havia anat passant en el pis i com l'hem anat rascant les parets, què hem anat trobant, què hem anat deixant, on hem arribat més a fondo, menys a fondo. I després hi ha la juxtaposició d'unes peces més tècniques i més precises, que és quasi un treball més d'enginyeria i bricolatge també, i hem intentat com explicar les dues coses una mica amb tots els materials, des del pensament que era molt més al principi, a croquis d'obra, sobretot, fotografies de l'obra en què es veu com l'evolució, com diversos registres a la vegada que llegits amb lineal et dona una idea del que hi ha passat. La següent obra és de Santpedor, és el convent de Sant Francesc, obra del David Closes, i és una obra interessant perquè parteix d'un edifici que ja des del principi la qualitat constructiva no era massa bona, amb els anys es va convertint en una ruïna i curiosament, en parlarà el David, però la foto de la primera visita d'obres és fonamental per entendre tota la resta del projecte. I moltes vegades és interessant això que us expliquem del procés, perquè estem acostumats, si més no, a veure les obres acabades, les obres en els planos, les seccions, les maquetes, les fotos, però és molt interessant veure com cada arquitecte s'enfronta d'una manera diversa. I en el cas del David Closes, recordo que quan el vaig visitar en el seu estudi em va ensenyar tots els documents, les fotos eren impressionants, o sigui, la foto inicial de com es va trobar aquest edifici, i és interessant veure com ell reconeix molt bé aquesta idea d'empaltar-se en aquesta espècie de quasi ruïna que era, un magatzem de cotxes i ple de cagarades de coloms, com després es converteix en un auditori, que us explicarà millor ell que jo, però vull dir que en el seu procés és molt interessant aquesta primera imatge, la primera trobada, la primera impressió. Bé, bona nit. Per entendre una mica l'origen del projecte, cal saber que això era un antic convent que va desamortitzar al segle XIX, que des del segle XIX fins a l'actualitat li havia passat de tot, diguem que es va anar degradant progressivament, i quan ens van fer l'encàrrec estrictament només quedava l'església. I així aparentment, la pregunta que ens feien era val la pena, o que ens fèiem nosaltres mateixos, val la pena de conservar-lo perquè pràcticament no quedava res i el que quedava estava fora absolutament de context, perquè li faltava la peça principal que era el convent. I llavors sí que la foto que ara comentava el Josep era la foto que nosaltres vaig fer en el moment en què aquí hi havia una persiana de graig, aquestes enrotllables, vam aixecar i obrir aquella persiana, vaig tenir claríssim que s'havia de conservar perquè el que tenia valor era l'espai que tenia a l'interior de l'església, no només per les proporcions que tenia originàriament, sinó pels esfondraments que s'havien produït en la coberta de l'edifici que convertien aquell espai en un espai, absolutament sublim, que no tenia res a veure amb com era originalment, que era un espai absolutament fosc. I per tant tenia claríssim que el projecte consistia en mantenir aquell aire, aquell espai interior, i per tant es tractava de generar tots aquells mecanismes que permetessin fer funcionar l'edifici mantenint aquella imatge primera, que era realment espectacular perquè havia estat un cementiri de cotxes abandonats i per tant aixecaves allò i estava ple de cotxes mig desmuntats amb una capa d'un pam de gallinassa i per tant el projecte era allò i com entrava la llum i per tant es tractava de fer això. En el panell el que hem fet és, bàsicament són com 3 plans superposats que són com 3 estrats. Al darrere són aquestes imatges que expliquen per tant el cor del projecte, que és com era aquest espai interior, que era el que generava tot el projecte. El següent pla, el següent estrat, és bàsicament la manera de treballar, que en el meu cas és una manera senzilla, que es tracta més de fer retalls, petits plecs i petits dibuixets molt senzills. Aquest és el pla de treball i del pla de treball emergeix la manera d'haver intervingut aquí, que és això, aquestes manipulacions, aquestes perforacions i aquesta manera de treballar amb dibuixos i el resultat final, algunes imatges del projecte acabat. Molt bé. El següent és l'estació de les 3 estacions de la línia 9 que han fet l'estudi del Garcés, de Seta i Bonet, que és un projecte
que juga molt amb l'enginyeria, amb l'obra bruta en el sentit en brut, l'obra tal qual han deixat les tuneladora, han deixat l'obra civil. Per tant, aquest projecte d'unes estacions que encara no estan inaugurades, l'interessant de la proposta és com ells juguen, com ells van reconeixent totes aquestes ferides de l'obra civil, les imperfeccions de formigó, tots aquests elements que, com que estan pensats per anar revestits, precisament neguen aquest revestiment i juguen amb tots aquests elements. I per tant és un projecte que com us deia, estem parlant de diverses escales, diverses mides, diverses tipologies, i també en aquest cas parlem d'una obra totalment nova. És una obra que senzillament el tunelador ha anat fent el seu túnel en uns punts concrets en les estacions, i les estacions s'han de fer. Doncs la manera en què intervenen a l'estudi d'en Jordi Garcés, a Dari de Seta i l'Anna Bonet, és interessant perquè no neguen l'obra civil, sinó que al revés, hi dialoguen i treballen, en definitiva s'hi empelten. A continuació ve un altre dels projectes guia, que és el quart, que és l'edifici d'Antoni Gironès, l'espai transmissor del túnel Dorment de Seró. Aquí les relacions s'estableixen entre les pedres megalítiques que veieu fotografiades, pedres de 5.000 anys, i el paisatge, convertint l'edifici en una espècie de transmissor no només de les pedres que hi ha a dintre, sinó que l'edifici capta absolutament tot el que hi ha a l'entorn del paisatge, del territori i tal i qual. Per tant, Toni. Gràcies. Bona nit. El tema del túmul bàsicament era que era complex quan vam arribar-hi perquè hi havia només les pedres i no hi havia lloc, hi havia un municipi, ens deien que havíem de proposar un lloc, no hi havia pressupost, l'havíem de trobar financiació de fons FEDER i no hi havia programa. Aleshores, tot aquest procés de 6 anys i mig fins a l'actualitat, uns 7 anys, ha sigut lent, però jo crec que li ha anat bé. Ha sigut molt intens a la vegada, la intensitat no l'hem perdut en cap moment i evidentment aquest lloc no és només l'emplaçament d'aquests antics horts, que és l'única construcció que hi havia aquí, no és la plaça de la Bàscula, no és l'entrada del poble, no és el poble en si, sinó que és un territori i el que d'alguna manera intentem transmetre és tota aquesta escala geogràfica on aquestes pedres estaven enterrades i on a poc, en aquesta suma de programes, de persones i diferents agents que van passant, la gent sobretot de Rec Sega, que són els que les descobreixen de manera casual quan estan fent unes canalitzacions, també proposen que es parli de la terra, que es parli del territori, es parli de Costers del Segre, dels vins, etc. Aleshores, tota aquesta suma de capes, de programes, d'escales, de territori, etc., és el que anem copsant des de l'any 2007 fins sobretot a l'inici d'obra a l'any finals del 2011 i obra que s'acaba l'any 2013 amb la inauguració del túmul al mes d'octubre. Aleshores, tot aquest viatge, que ha sigut molt intens i per mi i per les persones que hi han treballat ha sigut molt enriquidor perquè hem descobert un territori que havíem passat anant per Lleida, com era la Segarra i sobretot la Noguera, i territori que està al límit entre els Prepirineus i els camps de blat i d'ordi quan ens arriben des de la Segarra. És un lloc que a còpia d'anar-hi aquests 6-7 anys a les diferents estacions té un procés bestial. Com l'home ha interpretat, com l'home ha tancat el cicle natural des de l'agricultura amb aquests recursos que va generant per viure allà, com l'espontaneïtat del món agrícola, del pagès, en què amb el que té fa no revesteix ni un material. Les atmosferes de llum que hi ha són les del propi material. Aquí l'únic que pintem són els lluernaris per agafar intensitat de luxe, estan aquí com a la sala d'exposicions, però la resta es mostra tal com és. Aleshores, tot aquest procés nosaltres l'hem registrat en quatre registres, valgui la redundància, i que aquí ho mostrem a partir d'una manera de pensar i una manera de conversar, que és a través dels dibuixos de format petit, de format de llibreta, de portar el dia a dia a sobre, i em sembla que són 140 pàgines més o menys que expliquem des de l'any 2007 fins a l'any 2013. Després hem treballat des d'uns 5.000 arxius fotogràfics que hem resumit en 120, també en format petit d'aquests territoris, etc. Com ha anat evolucionant el fixar aquesta informació en una sèrie de planells fins que arribem al final,
i després la matèria, no? La matèria a escala 1, una sèrie de prototips que vam anar fent, bueno, hi ha alguna maqueta també, però sobretot l'escala 1 com la suma d'una sèrie de fragments, hem treballat més des del mes de novembre amb el títol del fragment i del tot, no? L'Empaltades és més dels últims 2-3 mesos, quan en anglès no sonava gaire bé el de fragment i del tot, no? I d'alguna manera el que hem intentat és aquesta informació adaptar-la en l'espai o en el format que ens veu dir que era aquestes dues taules de mida de fuster de 10-22 per 2,44 en horitzontal i la possibilitat de fragmentar aquesta mateixa superfície de 4,88 per 22 on vertical amb horitzontal. El que hem intentat és no superar el perímetre de les taules i els fragments estan dintre les taules intentant lligar aquests 4 registres que hem dit. Molt bé. A continuació és el projecte del Centre de Salut d'Arenys de Munt, del Josep Mias, un projecte en què hem anat veient que cada relació de cada projecte és diferent. En aquest cas és el món de la psiquiatria amb el món de l'arquitectura, que un podria pensar que l'arquitectura i la psiquiatria és el mateix, però no, perquè a vegades... I en aquest cas es tracta d'un centre de salut en el que l'arquitecte i el psiquiatre responsable, que és Valentí Agustí, que és l'alcalde de Palafolls, el que va aconseguir que Kiyosaki construís al Maresme, aquelles coses que... Doncs el Valentí Agustí i en Josep Mias han fet un projecte a 4 mans, es pot ben dir, en què l'arquitectura i la psiquiatria, més la presència d'una antiga casa senyorial, el paisatge del Maresme, han fet un centre que no s'entendria sense aquesta manera d'interrelacionar-se, de barrejar-se i tal. I la proposta del seu panell és molt interessant perquè hi han participat també els propis interns del centre, o sigui, els propis malalts o pacients, millor que malalts, els propis pacients han participat i han fet un collage de dibuixos molt, molt interessant. No us ensenyo imatges perquè, com que tot està en fase de producció, el producte acabat és sobre Venècia. Això ho dic perquè per allà hi ha la productora, que és la Carlota, que l'hem tornada entre tots boja, però que el bonic d'això ha sigut que el panell ha sigut un procés. O sigui, el panell no ha sigut agafar unes imatges i posar-les, sinó que cada arquitecte ha hagut de fer la reflexió de com ha arribat en aquell punt. I en el cas de Mias ha fet servir aquesta idea un psiquiatre i un arquitecte han fet junts l'edifici i els pacients, que són els usuaris, han participat en l'elaboració d'aquest procés per mostrar com és el procés d'elaboració. Continuem, el següent projecte és a Mallorca, a Palma, és el projecte de l'Eva Prats i el Ricardo Flores, que és el Palau Aguilar, i bé, hem vist abans una petita imatge de la seva maqueta de panell, però senzillament la seva habitació de les maquetes, on tenen les maquetes d'aquest sol projecte, és d'aquelles coses que en tot aquest procés de treball que he anat fent ha sigut de les meves sorpreses més grans, perquè tenir tota una habitació dedicada a un sol projecte... Bueno, explica. Sí, és que és un projecte que dura 18 anys. És un projecte que fem amb 2 amics arquitectes de Palma, amb en Xisco Pissà i Maria José Duc, que està en procés, ara estem esperant fer començar la tercera etapa, i quan vas venir al despatx per comentar que estaven convidats a la Bienal, ens vam quedar una bona estona parlant davant d'aquest armari. És un armari gegant que ens vam trobar a l'estudi quan vam arribar i que es quedarà allà quan marxem, suposo. És tan gran que hem anat posant maquetes i dibuixos des que vam començar a dibuixar, els hem anat guardant de la pols i conservant allà dins, i ara tenen des dels primers documents de projecte a documents d'obra, inclús maquetes que tenen marcats línies d'encofrats damunt i plans de construcció i normatives, i tot està allà dins perquè és gegant. I llavors una part d'aquest armari és el que volem portar a Venècia amb maquetes i dibuixos. I fotografies també de l'Adrià Goula, que està seguint l'obra i també ens ajuden a pensar, ens ajuden a tirar endavant el treball, les diferents etapes, perquè també és un projecte que es fa molt de temps, llavors hi ha moments de reflexió entre una etapa i una altra, i sobretot sobre la construcció de l'edifici. És un palau molt complex de geometria en planta, és un palau començat al 1300, segurament amb algun cavaller que va acompanyar Jaume I a la conquesta, hi ha una part antiga d'aquesta època, després hi ha una ampliació del 1500, i el palau més gran és una ampliació del 1700 que ocupa tot el jardí del palau. També aquesta geometria ens ha tingut molt distrets aquest temps d'evitar goteres, perquè són encontres bastant complexes. Ara sí, l'Enric Batlle ens explicarà
El projecte de la Vall d'en Joan, hem parlat d'escales, hem parlat d'aproximacions, hem parlat de maneres de treballar. Pel que estem veient, cada projecte és un món, cada arquitecte és un món, i això és una mica el que volem reflectir, aquesta varietat, aquesta manera de fer tan diversa. I el cas del projecte de la Vall d'en Joan és molt interessant perquè aquí hi ha l'abocador durant 40 anys de la zona metropolitana de Barcelona, i aquest abocador, un cop és tancat, es converteix es vol convertir en principi es demana restituir-ho al paisatge, però l'Enric ens explicarà millor tot aquest procés que ells transformen i converteixen en un parc metropolità. Bé, gràcies. Una mica el que volem mostrar una mica en el panell, que també és una mica el projecte, en part primer és el procés del propi lloc, que seria, en certa manera, l'Ampel nostre, no? Que és l'Ampel en un lloc que era una vall natural, en el Garraf, que un dia, l'any 73, algú de Barcelona em sembla que va anar allà i va decidir que era un lloc amagat que podia ser l'abocador de Barcelona, quan es va deixar de tirar escombraries a Montjuïc. I des d'aquell moment, durant 40 anys, va ser abocador. Mostrarem en aquest sentit alguna fotografia de quan era abocador, per després arribar a la tercera fase. Si havia sigut vall i havia sigut abocador, ens encarreguen renaturalitzar això, que és el nom de l'encàrrec, tornar-ho a la natura. I llavors és l'explicació una mica de com vam establir aquest sistema, que nosaltres vam establir a través d'un sistema agrícola de terrasses, d'un procés que pretenia, jo faig servir aquesta paraula, cultivar la recuperació de la vida. Però també per explicar en certa manera que al final el procés també continua, després de nosaltres. El nostre projecte és un projecte com tots, em sembla, però en aquest cas potser encara més de que continua, perquè el procés continua en el moment en què s'abandonen els camps i se suposa que la natura segueix el seu ritme i tornarà a ser natural realment, com molts paisatges de Catalunya que han sigut naturals, després han sigut agrícoles i després han sigut naturals una altra vegada. Aquest haurà sigut 4 coses, natural, abocador, agrícola i natural. Llavors aquest procés, a través d'una sèrie d'imatges que fem servir habitualment, amb uns marcs, com a vegades han fet en algunes exposicions, és el primer empel que volem explicar. El segon una mica té a veure amb alguna cosa que expliquem d'aquest projecte i també d'altres, que és una mica la superposició i l'empel de dues coses que a vegades van per separat, que són, i en paisatge també a vegades van per separat, que és la tècnica i el paisatge. Aquí hi havia un problema tècnic i se'ns demanava un paisatge. I a vegades sembla que són professions diferents i uns fan la tècnica i els altres recreen un paisatge. Nosaltres aquí vam voler explicar que això és una sola cosa, i una sola tècnica, la tècnica que provenia de l'agricultura, va servir per resoldre els problemes mediambientals, que seria llarg d'explicar, amb el tema, diguéssim, de crear un paisatge nou aquí. I el tercer empel seria el de l'ús, que seria aquest lloc no ens demanaven que tingués cap ús, sinó simplement tornar-lo a la natura. Havia sigut vall, va passar a ser abocador i ara ens volien tornar-lo. Nosaltres aquí vam plantejar un tema que va dir, home, si fem un projecte, la metròpoli és pública, i per tant li vam oferir o li vam voler conferir el tema que seria un lloc públic, i per tant seria porta del Garraf, aparcament, centre de visitants i lloc que al final connectarà amb els recorreguts que et poden permetre així. És a dir, que és resoldre un problema tècnic, crear un paisatge, però tindre aquest ús públic. Al panell explicarem sobretot el tema del procés a través des de l'abans, el projecte, i el després. I després una sèrie de maquetes que tenim en el despatx que pretenen explicar la complexitat d'aquest projecte. I arribem al penúltim. És una torre d'habitatges, és un projecte no construït, això és un render de Josep Llinàs, en el que està projectant a l'Hospitalet, a la zona de la plaça Europa, i és interessant, sobretot, reflecteix també el canvi de la manera de treballar del Llinàs que ha fet els 2-3 anys darrers, a partir de la final de l'obra de l'Atlàntida de Vic i d'algun altre. Ell ha produït un cert canvi. Curiosament s'està jujolitzant, no sé si la paraula existeix, en el sentit que molts projectes que han vist el seu estudi estan prenent un aire sorprenent, ho dic perquè molts són inèdits, en el sentit que al moment en què els vaig veure vaig pensar que el Llinàs està fent una feina, uns projectes són magnífics, extraordinaris, però curiosament Llinàs és un dels grans estudiosos de Jujol, és qui fa la primera exposició aquí al Col·legi d'Arquitectes i això. La seva obra última comença a treballar en molts aspectes que Jujol treballa en la seva arquitectura.
I en aquest cas ens trobem amb una torre d'habitatges de protecció oficial en què un dels punts de partida és la idea dels edificis fita en la ciutat, no icònics, sinó fita, o sigui, la ciutat com una suma d'edificis que marquen referència, no com edificis que marquen una neutralitat. I la façana que veieu vosaltres és la composició que fa el Llinàs de tot un dibuix d'Empérico Pastor i de com l'aplica amb tota la façana. El procés és com bastant sorprenent, però el resultat és molt bonic. I el panell una mica juga amb aquesta idea de collage, no? Partint de la foto del dibuix original d'Empérico Pastor, el Llinàs va explicant tot el procés de transformació d'aquest dibuix en arquitectura, de com va aconseguint, amb tota una sèrie de mecanismes, en aquest sentit molt julians, va aconseguint una arquitectura nova i bastant sorprenent. I acabem amb un projecte que ens hem d'anar cap a Bagdad, que és el projecte de reforma del barri de Damia o d'intervenció en el barri de Damia de Bagdad, que és obra de la Victòria Garriga, del Toño Foraster, i que és un projecte que està en fase de redacció i que és interessant perquè en aquest cas hem parlat de temes de paisatge, hem parlat de temes urbans, de temes agrícoles, de temes de petita escala, de gran escala. En aquest sentit ens va molt bé el projecte de Bagdad per explicar el tema de la intervenció urbana, però també el tema del xoc cultural que suposa d'intervenir en un territori aliè en el qual estàs treballant. Hola, bona tarda. Quan el Josep ens va demanar d'explicar en aquest context aquest projecte, que en realitat és el menys projecte físicament de tots, però realment en relació amb el tema de l'exposició, les arquitectures empaltades, jo crec que la nostra actitud enfront a un lloc com aquest sí que té molt a veure amb l'actitud que proposa el comissariat de l'exposició. Nosaltres ens plantegem que el gran repte d'aquest projecte per nosaltres és plantejar-nos quina ha de ser la manera d'intervenir en una realitat tan complexa, tan diferent i tan traumatitzada com és la de Bagdad en un moment com aquest. En aquest sentit, vam tenir clar des del començament que el nostre projecte tenia que anar més enllà d'una proposta purament física i aquesta no és la nostra primera experiència a Bagdad. Nosaltres vam presentar un primer concurs per la revitalització del barri de Kadamiyya, que és un dels altres barris fundacionals de Bagdad, i en aquest primer projecte vam fer una proposta que s'assemblava molt més al que hauríem fet, el que estàvem acostumats a fer aquí, o sigui, una resposta formal de la que ens sentíem propers i que era molt respectuosa físicament al l'entorn, però que en certa manera, vist des d'una perspectiva temporal, era una proposta absolutament ingènua enfront a la realitat institucional i de possibilitats d'un lloc com aquest. En aquest sentit, nosaltres el que ens plantejàvem en aquesta altra proposta és que, òbviament, teníem que donar una resposta d'una imatge objectiu que es pogués ser com una físicament reconeixible d'aquesta transformació, però més enllà d'això, el projecte tenia que incorporar uns elements metodològics i d'implantació al lloc que permetessin pensar en la possibilitat de fer un procés sostingut en el temps adequat a les seves institucions i a les capacitats d'aquest lloc. Llavors, hem de dir que el projecte és una proposta urbana, metropolitana, però a més una metodologia i un sistema de gestió que s'anirà ajustant a la realitat. El panell nostre el que vol mostrar és aquesta dificultat per enfrontar-se a un lloc tan diferent, tan llunyà, tan traumatitzat i tan complex com aquest. En aquest sentit, el que expliquem és aquest procés i la mirada, no només la nostra, que és una mirada parcial, fragmentària, abrumada, seduïda, incompleta, com som totes, però en aquest cas molt més. Llavors aquesta la complementem amb les visions d'artistes iraquians, d'un artista iraquià contemporani que té una mirada molt més propera i molt més incisiva, molt més crítica i molt més compromesa, i una altra sèrie de documents que expliquen quines serien les intervencions puntuals a manera d'exemple, però sense arribar mai a una formalització clara. Bé, aquests són els 16 projectes que representen, el de Jujol, entre els quals hi ha els 4 guia. En diem guia perquè els desenvolupem després en el que en diem la mirada, en el que en diem la percepció dels edificis, després amb la manera en què els hem treballat.
I és perquè, si d'una banda hem treballat molt el procés, és molt important entendre el procés per entendre els edificis. Després, un cop l'edifici està acabat, també ens hem centrat en el que en diem la percepció. I aleshores en Jordi Ribas us explicarà una mica com ho hem fet, però tots els projectes els hem separat en aquests dos blocs. Procés, que han sigut els propis arquitectes que se n'han encarregat, i la percepció, que és un tema que hem encaminat a través de diversos mecanismes per fer-ho. Això és l'última part de l'explicació i després de parlar Jordi jo ja tancaré, perquè portem una bona estona. Tu m'acompanyes amb les imatges? Sí, sí, sí. Bon vespre. Jo sóc una mica un infiltrat en aquest projecte, no sóc l'arquitecte, i d'alguna manera em tocava representar això que ocupa les vostres construccions, que és la vida, i el Josep avui m'encomana que parli de la percepció, que és l'altra part del projecte, i que d'alguna manera també és aquest repte que el Jordi va dir, apuntava, que com es porta una arquitectura a un altre lloc per ser explicada en un format expositiu, i que qualsevol exposició d'arquitectura, la Bienal segurament n'és plena d'això, es pregunta com es fa, perquè l'espectador entri i d'alguna manera entengui què és aquesta construcció. En el cas del projecte actual també tenia aquestes preguntes per fer, i amb el Josep i el Guillem vam dissenyar com 4 estratègies d'aproximació a aquesta vida dels llocs, i en anomenem mirades amb 2 nivells. Hi ha unes mirades més objectives, tot i que la mirada objectiva ja sabem que no existeix mai, i unes mirades més subjectives. En el cas de les mirades objectives tenim 2 estratègies molt tecnològiques que ens porten a aquests 4 edificis guia que anomenava el Josep: la Casa Bofarull, la Llauna, la Lira i l'espai transmissor del Túmul, d'alguna manera amb 2 aparells, que és que des del desembre de l'any passat una càmera fotogràfica està fotografiant aquests edificis cada dia, diferents moments del dia, i per tant està col·leccionant diferents instants de la vida d'aquests 4 edificis, i per tant hem captat diferents moments d'aquests edificis, de la llum, del que hi passava, del que passa. Per tant, aquesta percepció del pas del temps en un de 4 edificis, que es podria fer amb els altres també, però era una manera de dir com el temps passa damunt de les vostres obres. L'altra estratègia, també fent servir la tecnologia punta, és que a partir del dia de la inauguració al pavelló aquests 4 edificis també estaran mirats per una pantalla en streaming que allà deixarà veure què està passant en aquell moment també a Seró, a Ripoll, a Badalona i als Pallaresos. Per tant, també captarem d'una manera potser objectiva què està passant en aquell moment, i per tant la persona que estigui a Venècia podrà copsar una mica què està passant allà. Aquestes serien 2 mirades objectives, que evidentment la tecnologia al nostre servei sempre és un recurs, però que també sabeu que no sempre funciona al 100%, però el repte és com aconseguir que aquest pas del temps sigui també vist a Venècia, com la gent que veurà el pavelló podrà entendre una mica més també quina és aquesta vida que hi ha en aquests 4 edificis. Les 2 altres mirades subjectives, jo crec que totes són subjectives. Una va lligada a un apartat que en diem mirades i que, com anomenava el Josep, ha estat a partir d'un convit a l'Escola Grisart, a partir de l'Albert Gusi i algun dels seus alumnes, que s'ha pogut copsar durant diferents moments la vida dels altres edificis que també estan representats. A mi m'agradaria anomenar algun dels alumnes, perquè sé que heu vingut avui aquí també i que crec que formeu part d'aquest projecte coral que dèiem. Per tant, l'Albert Gusi, acompanyat del Tim, la Melani, l'Àlvaro, en Xavi, en Josep, la Marta, la Nàstia, en Luca i l'Alonso, són part d'aquestes mirades que ens aproximen a moments diferents d'aquestes obres arquitectòniques que, com deia el Josep, són de diferent envergadura, d'un edifici individual, un pis petit on hi ha una vida concreta, a un projecte que s'ha de veure d'alguna manera en un futur, o del que és un auditori, el que és un museu. Per tant, com aquests joves han pogut copsar què és aquesta vida
allà, i d'alguna manera també a Venècia es pugui veure què hi passa més, no?, en aquests processos un cop són alçats i habiten en un lloc. I l'altra mirada subjectiva, que potser és aquesta cosa més boja del projecte, ha sigut aquestes 4 accions que damunt d'aquests 4 edificis guies s'han encomanat a 4 artistes diferents perquè ocupin aquests 4 espais. En aquest cas hem comptat amb 4 artistes vinculats a les arts escèniques, a les arts musicals, que tenen un element definitori que és el temps. Les arts musicals i les arts escèniques sense el temps no existeixen, i ens agradava molt que aquests 4 artistes, 4 persones ocupessin aquests 4 espais d'una manera totalment lliure, i els hem encomanat que durant un temps s'hi relacionessin, entressin en diàleg, i d'aquest diàleg en sortís una mena de càpsula audiovisual, un vídeo que també es veurà a Venècia i que ens aporta una mirada totalment lliure des d'un altre llenguatge, que és la dels artistes. En aquest cas tenim en Sergi López, que des de la paraula al teatre ha ocupat la Casa Bofarull, reforçant una mica el valor simbòlic de Jujol, i per tant en Sergi va copsar molt bé aquesta idea de simbolisme del lloc, o sigui, la terra i el cel per ells són molt importants, el dimoni i l'àngel que estan d'alguna manera regnant també en aquell lloc formen part d'aquesta acció. La Carme Torrent i l'Iñaki Álvarez han ocupat la llauna des d'un exercici de moviment més performàtic, amb una altra idea de contemporaneitat. Han forçat el temps i ens han proposat una manera diferent de pujar les escales i baixar-les, i per tant el seu exercici ha estat com aquest espai es pot evitar d'una altra manera. En el cas de Ripoll, l'Irene Estrader, que ve del món del circ, amb una corda llisa, una tècnica molt precisa i molt particular del món del circ, ha omplert del buit d'aquest espai, que sabem que és una existència d'un teatre que ja no hi és, i per tant ara és un espai públic, i que ella amb el seu moviment en vertical volia posar en relleu aquest espai buit, i la seva acció recorda això, com el teatre, que és un espai públic tancat, ara és una plaça, que també és un espai públic obert, i per tant la seva acció venia a posar en relació aquestes dues memòries. I l'última, d'en Pep Pasqual a Saró. En Pep Pasqual és un experimentador del so, una mica com Antoni, també treballa molt amb els objectes trobats, amb els materials que ens venen a buscar, i ella fa sonar tot, ho fa sonar tot, i a Saró s'ho va passar molt bé, o s'ho ha passat molt bé, perquè ha pogut fer sonar moltes coses de les seves i de les que hi havia en l'espai. I per tant, en Pep va copsar molt bé que Saró és una construcció, una obra oberta al lloc, per tant, els sons ambient són també a dins, i això li va encantar, i d'alguna manera, connectant la memòria de les pedres, que són potser l'origen que generen l'edifici, i el que està passant ara mateix a Saró, ell en genera una nova melodia, i aquesta melodia genera una acció física d'ell també en l'espai. Són 4 accions una mica sorpreses, que com tantes coses fins al dia 5 quasi no les veurà ningú, per tant s'hauran de veure a Venècia. Aquestes accions segurament serviran també d'element de comunicació del projecte, i per tant seran un virus en les nostres xarxes segurament, i per tant volen ser també aquest convit a ocupar l'espai o evitar-lo, i per tant que les persones tant a Venècia com els que arribin al projecte per aquesta via també tinguin les ganes de conèixer aquests 4 espais o fins i tot els altres espais que donen protagonisme al pavelló. Per part meva aquesta és una mica la infiltració que us havia d'explicar. Bueno, acabem aquí perquè ja portem molta estona. El projecte en si té una certa complexitat, per tant explicar-lo ha portat temps, però una de les coses que més valorem i que més ens agrada és aquesta cosa d'aquest projecte coral en què les moltes veus que hi participen formaran el tot. O sigui, la persona que visitarà el pavelló a Venècia es trobarà amb una idea, que és les arquitectures empaltades reflectides de moltes maneres. I sobretot és molt important aquesta idea del procés, explicar com els arquitectes, una manera de fer que és molt catalana, perquè aquesta manera de treballar que hem vist avui és molt característica de l'arquitectura catalana contemporània, la trobem
ben explicada i com hem pogut veure avui des de molts punts de vista diferents. O sigui, la manera d'aproximar-se als projectes és rica, és polièdrica i és variada. Per tant, dono per tancat això, l'acte d'avui. Si voleu fer preguntes o així les podeu fer, però no ens allarguem gaire més perquè portem una bona estona i m'han dit que hi haurà una mica de refrigeri. Preguntes, qüestions, comentaris? Quin és l'espai físic on es presentarà tot això dins del conjunt? Sí, l'espai físic on es presentarà la mostra d'arquitectura catalana a la Bienal. L'espai físic és un antic magatzem de barques que es troba, és això que veieu aquí la imatge, això és la imatge de la façana. És un magatzem de barques que es troba a la illa de San Pietro, on hi ha l'antiga catedral de Venècia, i que es troba a mig camí de l'Arsenal i de Giardini. I és una nau que moltes decisions han vingut donades per l'espai. El fet que, per exemple, haguem mostrat Jujol gairebé com un tríptic és perquè l'espai té una forta component, entre cometes, que recorda una mica un espai religiós. Llavors aquest espai és un espai allargat, abans hem vist la planta, és un espai allargat amb unes encollades de fusta i lubernaris, també hem vist la foto del Jujol, i en aquest espai és on distribuïm totes les peces perquè es puguin llegir senceres i que totes es puguin entendre des de si mateix. Quina mides té? Són uns 300 metres quadrats. No és excessivament gran, no és excessivament petit, és una mida bastant justa. Alguna pregunta més? Bueno, jo l'únic que volia era felicitar tothom, diguéssim. Primer els organitzadors, la Ramon Llull i el col·legi, perquè em sembla que és com una mica un miracle això, aquesta continuïtat. I jo crec que ho hem d'agrair, sé que, o imagino que no deu haver sigut fàcil, i en canvi crec que és un aparador per l'arquitectura catalana al món que no hauríem de deixar perdre. Per tant, primer felicitats perquè això existeixi. I després també els comissaris, perquè jo crec que estic d'acord amb el que ha dit l'Àlex Susana, que som petits, som modestos, no estem ni a l'Arsenal ni al Giardini, per tant cal dir alguna cosa i alguna cosa que sigui sensata. Jo crec que l'exposició s'entén, té un concepte clar i diu alguna cosa, i jo crec que la gent quan surti de l'exposició segurament s'emportarà una idea clara del concepte que es vol explicar. I crec que a més, alguna cosa més, jo crec que és pertinent, perquè intenta explicar aquest canvi de cicle, aquesta situació en la que estem vivint, i parla de treballar sobre l'existent. I em sembla que això sí que pot ser potser una mirada diferent dins de tot el context d'exposicions i de mostres que hi haurà a la Bienal de Venècia. Aquesta mirada sobre l'existent crec que sí que pot tenir un punt d'interès. I sobretot aquesta manera nova de treballar l'existent, que es produeix i que s'ensenya d'aquesta manera aquí. Una manera que intenta d'alguna manera no tant rehabilitar edificis patrimonials, sinó més aviat com reciclar peces existents. I a més, aquest concepte tan ampli de relacionar-se amb l'existent, no només amb peces patrimonials, sinó amb la ciutat, amb l'espai públic, o amb l'urbanisme, o amb les infraestructures. A mi em sembla que és una manera d'explicar que és una actitud de respecte cap al passat, que d'alguna manera permet treballar a totes les escales i en tots els entorns. I al final, a mi em sembla que l'exposició, crec jo, que lograrà una mica l'objectiu, que no és altre que mostrar la qualitat d'un cert nombre d'obres d'arquitectura catalana en un context d'una bienal com aquesta. Per tant, agraïment, diguéssim, als organitzadors i felicitats als comissaris. Lluís, Domènec. Afegint el que diu el Jordi Badia, jo com a membre del jurat, o president del jurat, també volia afegir que en aquest concurs es van presentar bastants projectes interessants, o molts, alguns d'ells, els finalistes, molt interessants. I per tant, no sols el projecte del Josep, que va tenir discussió, que els membres del jurat ens anàvem inclinant
respectivament per una cosa o per una altra, i això és bo, però per tant donar testimoni d'aquesta competitivitat en el bon sentit i de la qualitat de les propostes, i per tant a mi em sembla que la proposta del Josep Torrents ens va captivar al final per una suma de valors, no? Començant tot el que ha dit el Jordi, per tant no repetiré. Acabo amb una pregunta. Penseu posar algun retrat personal del Jujol o no? Sí, tenim un retrat gentilment cedit pel seu fill, i efectivament les dues úniques cares que sortiran en l'exposició són precisament l'arquitecte Jujol i les germanes Bofarull. Abans ens espera un refrigeri. De totes formes, abans de cloure l'acte, voldria recordar-nos o plantejar que, de fet, d'alguna forma, amb aquest acte d'avui ens estan, d'alguna manera, passant el testimoni. Fins ara hi ha una part de feina que està pràcticament feta. L'Institut Ramon Llull ja ha fet pràcticament la seva feina, queda un petit tall, que és muntar-ho, però la major part de la feina ja l'ha fet. Han fet la seva feina i cal agrair-ho tots aquells que es van presentar en el concurs, i especialment, com deia el Lluís, d'algunes propostes molt interessants. Ens acompanya Josep Ferrando amb una proposta molt interessant, i també l'altra que vam estar valorant fins al final, la proposada per Ton Salvador i la Col, i han fet la seva feina també. El jurat, afrontant una decisió complicada, encapçalat per Lluís Domènech, però també amb Olga Felip, amb Carme Pinós, Fernando Marzà, i amb els dos comissaris que, després d'haver-los tret el suc fa 2 anys, van tornar a estar disposats a participar amb aquest repte. A les institucions, allò que composa l'Institut Ramon Llull, perquè no ha sigut fàcil aquest any tirar-ho endavant, a la Conselleria de Cultura, que hi ha estat al darrere, a l'Ajuntament de Barcelona, que s'ha afegit també, que s'ha afegit a l'Institut Ramon Llull, i la Conselleria de Territori i Sostenibilitat, amb un conseller que ja va, més o menys fa un any, va establir un compromís clar amb l'arquitectura en aquesta sala, i que també ha volgut, a través de la participació intensa i el suport en aquest pavelló, donar-li aquest recolzament. Tots aquests han anat fent la seva feina, després l'han entomat els comissaris i tot el que això ha significat, el Josep, els col·laboradors, els que s'hi han anat, tots aquells que han anat involucrant, que han anat il·lusionant, els alcaldes, els municipis, tothom que hi ha anat participant. Tot això està fet, pràcticament. Ara el que cal és donar-li difusió i aprofitar-ho. És un instrument que ens posen a disposició però cal que funcioni, cal que anem a Venècia els que puguem, cal que ho expliquem, cal que ho difonguem. I això passa a ser responsabilitat nostra, del col·legi i de tots els que esteu aquí. Per tant, proposaria ser conscients d'això. Ens passen el testimoni, d'alguna manera. El rebem, en tant que institució del col·legi n'és conscient. També us plantejo que el rebem entre tots, que és un testimoni que col·lectivament hem d'assumir i que hauríem de ser capaços, en la mesura del possible, d'aprofitar-lo, perquè un cop passat Venècia, l'Institut Ramon Llull i tot aquest gran conjunt d'institucions i de gent que creu que val la pena apostar per l'arquitectura ho segueixi creient i ho tingui encara més clar. Moltes gràcies i anem al refrigeri, que és molt tard.